tots i totes. Us enganyaria si us dic que estic content d'estar aquí. Estic molt content d'estar aquí a Tortosa i a les Terres de l'Ebre, però aquí dalt no és el meu lloc segur, no soc ni polític ni tinc cap mena d'intenció de ser-ho. Estic bastant nerviós, amb alguna cosa m'agradaria molt estar aquí amb vosaltres, mirant-me tots aquests vídeos i aquest acte que estan muntant. Però bé, com que la llei electoral és la que és i va regida per una política de blocs electorals en la que els partits i organitzacions que no tenen representació al Parlament no hi tenen presència, doncs ens hem d'inventar maneres per poder visualitzar i per poder donar a conèixer què és la CUP. Ho fem de diferents maneres, ho fem a través d'actes com aquests, ho fem a través d'assemblees obertes per discutir quina serà la manera d'anar al Parlament, quines seran les llistes que s'hi presentaran. Ho fem amb la feina diària dels ajuntaments on es té representació i ho fem gràcies a tots i totes vosaltres, simpatitzants i tota la gent que col·labora al voltant de la CUP. Davant de tota aquesta mobilització tan gran, jo no em podia quedar al marge. El fet que una persona que havia estat en els mitjans i que el que diu, no sé per què, a vegades té més ressò que el que pugui dir algú de vosaltres, doncs vaig decidir que estava bé intentar que la veu de tota aquesta gent tingués una mica de visibilització. Llavors, aquí em teniu. Aquí em teniu, passant-ho malament, passant vergonya, però bueno. Us anava a explicar una mica per què donava el meu suport a la CUP, però tota aquesta gent que ha participat d'aquest últim vídeo ho ha expressat perfectament. Crec que no s'han deixat res de res. És hora de, més que de dir, és hora d'escoltar. Hi ha moltíssima gent que té coses molt interessants a dir, hi ha moltíssima gent que s'està mobilitzant, hi ha moltíssima gent que té ganes de participar i de ser un subjecte actiu en aquest procés en què estem, o en aquest moment històric en el que estem vivint, en què sembla que hi haurà grans canvis, en què hi ha moltíssima gent que ho està passant molt malament i la gent està dient prou. Crec que és hora que la veu de tota aquesta gent tingui una veu al Parlament i, com han dit també altres companys, la CUP és això, la CUP és baixar la política del Parlament al carrer i que tots i totes vosaltres estigueu representats. Per això només us dic que el dia 25, si realment creieu que la societat la canviem entre tots i totes, voteu-vos a vosaltres.